El Consell de Menorca s'ha compromès a proposta del Grup Popular a redactar un document en què es recullin els criteris que s'establiran per definir les zones aptes per estades turístiques. Govern i oposició s'han posat d'acord també a debatre el text amb els ajuntaments i amb les entitats que finalment hauran de regular on es permet el lloguer turístic. L'equip de govern del Consell de Menorca accepta el repte de posar damunt el paper els criteris que han de servir per definir les zones aptes per a estades turístiques. Ho fa a petició del Grup Popular, tot i que no es vol fermar de mans i rebutja posar-se terminis. Els partits del govern han acceptat avui la seva proposta de consensuar el text amb els ajuntaments, que són els que hauran de regular on es permet i on no el lloguer turístic dins cadascuna d'aquestes zones. En el moment que s'aprovi l'avantprojecte i fins que el Consell no hagi definit i aprovat aquestes zones aptes, es produirà una moratòria, i una moratòria que no es podrà donar d'alta cap habitatge, cap tipologia d'habitatge, ni siquiera les que a dia d'avui es poden donar d'alta, i això ens preocupa. No podem abordar aquest tema des d'un debat sesgat. Per això nosaltres realment emplaçam a la revisió del PTI com a tema prioritari. Més tens ha estat el debat sobre la derogació parcial de la norma territorial transitòria, en què PP i oposició s'han acusat mútuament de fer demagògia. Els vots a favor de l'equip de govern han bastat per aprovar la modificació del text que manté la possibilitat d'ampliar els habitatges principals al camp i canviar-ne l'ús. La nota de color l'han posat les samarretes vermelles dels Amics del Camí d'en Cain, que han fet acte de presència a la sala per fer constar la seva preocupació per la lentitud del Consell a l'hora de donar a conèixer l'informe jurídic que acredita que el tram de Vinimoti és públic.